En 3, 2, 1, tiempo. Mi nombre caballeras y gracias por presentarme. Esto loco no es una batalla, si esto es arte. Me han dicho que esto loco no es una batalla, sangre. Con los defectos que tienes es no difícil juntarte. Els joves de Roses es van fer seu al Teatre Municipal la tarda d'aquest passat dissabte amb la realització de la primera edició del Roses Free Battle, una batalla de galls organitzada pel Departament de Joventut de l'Ajuntament de Roses dins el cicle Març de Paraules que al llarg d'aquest mes ha comptat amb diferents propostes culturals que han girat entorn la creació i l'experimentació literàries. Una de les últimes activitats d'aquest cicle va ser aquesta batalla de galls que va omplir de joves aquest equipament cultural on 16 concursants, alguns vinguts de municipis propers com Llançà i Figueres, van medir la seva habilitat rapera amb les seves rimes improvisades davant unes 200 persones que no van parar d'animar els participants en tot moment. Les batalles o baralles de galls estan formades per rondes cara a cara on dos rapers van responent als atacs de l'altre i on s'ha de tenir una gran habilitat d'improvisació en els versos o rimes. El tipus de rondes s'indiquen amb el nombre de barres de què consta cada intervenció. La més habitual és el 4x4, en què cada intervenció dura 4 barres, però també hi ha el 2x2, que es caracteritza per requerir respostes ràpides, sovint en forma de pariat. A més, també es fa servir el 8x8 i rares vegades el 12x12. A Roses la competició es va iniciar a les 5 de la tarda amb les batalles de vuitens on els millors de cada ronda passaven a la següent eliminatòria i finalitzava més de 3 hores després amb la gran final de la tarda que va enfrontar en l'últim cara a cara els rapers d'Estan i Capa. Vista la bona acollida en què ha comptat i la bona actitud tant del públic com dels participants, aquesta competició de rap continuarà amb noves edicions del Roses Free Battle. I agraïm aquesta col·laboració, el fet d'haver incorporat els joves dintre del Març de Paraula és molt important per nosaltres. En aquest sentit s'han obert les portes del teatre per poder fer entrar el jove, per poder expressar a la seva manera què és la cultura. Pensem que el freestyle entra dintre de la cultura urbana i és de la millor manera que ho saben fer. És molt important també remarcar que ho han fet ells, és a dir, nosaltres des de l'administració hem donat les eines, però són ells que s'ho han muntat i ho han fet superbé. Per tant, supercontents i sí, és la primera i esperem que no sigui l'última. Aquesta primera baralla de galls de Roses va estar conduïda i presentada per Agnet Ferrarón, mentre que Andrés Garvin, Víctor Cazorla i Gerard Arroy van ser els membres del jurat encarregats de valorar i puntuar les rimes i versos dels participants. A aquestes competicions es valora el flow o fluïdesa referent a la capacitat per improvisar adaptant-se correctament a la base, l'enginy, que consisteix a tenir bones idees i originalitat amb rimes més complexes pel que fa al contingut, l'actitud o soltesa, que és especialment important en les baralles on es valora la decisió, desenvoltura i seguretat per causar el major impacte i mostrar la seva superioritat verbal, que al cap i a la fi és del que es tracta en aquestes competicions, i el punchline, les tècniques utilitzades i la implicació del públic. Un cop tinguts en compte tots aquests factors, el guanyador d'aquesta primera edició del Roses Free Battle va ser el raper d'Estan, que es va emportar un trofeu commemoratiu, l'enregistrament d'un tema i un beat personalitzat. El segon classificat va ser el raper Capa, rebent com a premi l'enregistrament d'un tema, i en tercera posició el raper Rax va rebre d'obsequi una samarreta de la marca Star Prat. 100% real, es una cosa que entiende como el freestyle real.